És just en aquests moments quan la Flama del Canigó arriba a la plaça de l'església de Malgrat de Mar. Tal com no pot ser d'una altra manera, un any més són els esportistes de l'esport ciclista de Malgrat qui la porten fins aquí. Serà la que encendrà el pavater. Donen la benvinguda als ciclistes, la colla de tabalers dels Diables. Aquesta que hi ha al meu darrere és la cercavila que condueix la Flama del Canigó directament a la plaça rodona del Passeig de Mar. Un cop allí es llegirà el manifest dels focs de Sant Joan per tot seguit encendre la foguera. La foguera que serà precisament la que donarà inici, donarà el tret de sortida a la Revetlla Popular de Sant Joan 2008 a Malgrat de Mar.